paraula ara a la senyoria Núria Marín. Bé, primer mostrar el nostre més sincer agraïment a l'Associació pel Dret a Morir Dignament de Lleida per presentar aquesta moció. Des del seu laïcisme que per nosaltres, hem defensat sempre, ha de presidir les administracions. Aquesta és una d'aquelles mocions que apel·la als drets de les persones. Per tant, a priori, semblaria que està destinada a ser aprovada per unanimitat. És una moció que a més ve avalada per la legislació espanyola i la catalana, com molt bé s'argumenta en la moció, i que apel·la directament a la llibertat de les persones a decidir com volen viure, però sobretot com volen morir. La persona té dret a viure el procés que s'esdevingui fins al final de la vida segons la seva concepció de dignitat. Paraules del mestre Paniker. Vivim en una societat, però, lligada irreversiblement al progrés i donant especial èmfasi en les seves connotacions positives, en el seu significat positiu per se. El progrés és positiu per se, sense tenir en compte, per exemple, les seves seqüeles respecte a la mort digna. I m'explicaré. Molts dels progressos en medicina han anat en la línia de perllongar l'esperança de vida i hem vist com aquests han portat també en si amb una endèmia de dolor i minusvalies que s'acarnissa no només en els individus malalts, sinó també sobre les seves famílies i amics. L'amenaça de la dependència, que ja arriba a milions d'espanyols, plana avui sobre l'estat del benestar, com un efecte boomerang del seu desenvolupisme. Les dramàtiques seqüeles dels accidents cerebrovasculars, les invalideses dels accidentats de trànsit que tiren endavant a les UCIs, la perllongada agonia dels pacients amb càncer incurable, per posar només alguns exemples. Tot això ens enfronta cada dia amb la cara menys amable del progrés sanitari. La missió sembla que és la d'allargar la vida a qualsevol preu. És una qüestió dura d'abordar. És cert, dura i difícil, perquè s'hi barregen sentiments i raó, perquè és una de les qüestions que ens afecten en el nucli més íntim de la nostra persona. Però per nosaltres, qualsevol iniciativa per endolcir el trànsit dels malalts sense esperança de curació implica responsabilitzar més a la ciutadania i enfrontar el ciutadà amb la dificultat que resulta morir-se. I responsabilitzar la ciutadania, repeteixo, però responsabilitzar també els seus representants. M'indigna haver de fer-ho en la clandestinitat, sol. La falta d'una llei d'eutanàsia m'obliga a avançar-ho. Aquestes van ser les darreres paraules de José Antonio Raval, un malalt d'ELA abocat al suïcidi per no haver trobat resposta a la seva demanda d'una mort digna. Sol. Va haver de morir sol. Com a representants de la ciutadania, també és la nostra responsabilitat donar resposta a les seves aspiracions, donar les màximes condicions i en equitat en els projectes de vida, però també en com desitgem morir. El que es demana en aquesta moció és la implicació de l'Ajuntament de Lleida. I per això, sense defugir les nostres responsabilitats, sense inhibicions, li donarem suport. Gràcies.